Doncs Spottern és un projecte que neix a partir de la necessitat d'escurçar les hores de preparació d'entrenaments i de partits dels entrenadors de bàsquet. Llavors el que fem és una anàlisi molt exhaustiu de les dades mitjançant el reconeixement de patrons donats el tracking dels jugadors i a partir d'aquí doncs, entreguem les dades d'una manera que els entrenadors ho poden utilitzar per escurçar de 7 hores a 2 i mitja el temps de preparació d'un partit. Doncs de l'Adrià podem dir que és un noi amb molta capacitat de treball i a més amb molt d'interès pel tema de reconeixement de patrons i sobretot que compartim aquesta afició que és el bàsquet i això ens uneix força. I l'Enric té una vessant més creativa i alhora més hacker i això fa que ens puguem complementar molt bé i ser un equip molt multidisciplinar. A mi m'agradaria ficar-me dintre la ment d'un inversor, per exemple, quan parles amb ell, i saber exactament què t'està demanant en cada moment. Perquè segurament t'ho està preguntant d'una manera enrevessada perquè tu arribis a partir d'una capacitat lògica, no? Però a vegades és difícil saber realment què volen. Sí, i a mi també tenir una mentalitat més business i sobretot fer un producte atractiu pel públic, encara que des del nostre punt de vista sigui molt funcional i molt bo, però fer-lo atractiu per tal que arribi al màxim és impossible. Sobretot és el fet d'extrapolar-ho a altres esports més enllà del bàsquet, com ara el futbol o el tennis, perquè creiem que té un gran recorregut. I ens obsessiona, bueno, de forma positiva i negativa alhora, perquè de positiva seria que realment hi ha un interès i que es pot escalabilitzar, però alhora això requeriria fer també el reconeixement de patrons en altres esports on no ens sentim tan còmodes. D'aquí 5 anys ens agradaria que els equips d'aquí de la Lliga Espanyola utilitzessin el sistema tal com ho fan a la NBA amb altres empreses com són Stats o Second Spectrum. I com a possible aplicació també hi ha el fet de, a partir del model creat, que serveixi per generar prediccions i això pot servir en cases d'apostes o aplicacions relacionades per estimar resultats, etc.